Ayan. Kilomatra 33. Kilomatra 33. Quedan. No. Para caballo. Cuenta. Bueno. Quedan no només, va. Elles comencen a cansar a partir del 42 i mig, sí. Quan està la dutxa ja. Va, estem a la Triomf, quilòmetre, ni puta idea, estem ja arribant als últims 5, bueno no, estem als últims 5, al 36, falten 6, va, tot molt bé, tiet. Vinga, ja està, 400 metres i arribem, va, al 40, va, quilòmetre 39 i 600 més o menys, estem a punt d'arribar, va. Noies, la Núria, marcant el ritme, Anem molt bé. de mica a mica. Quilòmetre 40 de la marató, queden 2, va, 2. Anem molt bé. Això ja està, queden els últims 2 quilòmetres. Bé? Ja estem. Això ja està, tiet. Quedan menos de 2. Està mal, de patiment, després de 40 quilòmetres. 10 minuts i acabem. Va. Where do we go now? Where do we go? Va, que comencem a encarrilar el 41, va. Porto aigua, tiet.
Molt bé, va. A tocar el 41. Ja estem. Queda 1 quilòmetre i 200 metres per acabar això. Increïble, va. Últim quilòmetre de la marató, va! Va, que és l'últim! Va! Sí, és l'últim. Ara sí, tio. Vinga. Ja ho toquem, va, l'últim. Vinga! Vinga! Vinga, ties! Ja esteva! Últims metres! Estem a punt d'arribar al quilòmetre 42. Vinga! Aturem, no llegues! Ja està! Vinga! Vinga! Últims metres! Mira, ja està, va! Va! Quilòmetre 42! 195 metres! Vinga, va! Ja està, ja és la meta! Hem acabat, ja estem! Mira el tiet!